Molt bé, seguim amb els primers plats i ara farem un plat molt interessant. Es tracta d'uns carbassons farcits de verduretes i és molt interessant perquè és un plat on únicament farem servir verdura. Quins són els ingredients, Francesc? Doncs mira, bàsicament començarem pels carbassons, que serà la verdura que farcirem. I per fer això el que necessitem per coure'ls és posar-los amb aigua bullint, on hi tenim ja una miqueta de sal, i això estarà aquí aproximadament durant uns 15 minuts. Perfecte. I mentrestant el que fem amb un recipient apropiat per anar al microones, barregem aquestes altres 3 verdures que tenim damunt de la taula. Per un costat hi tenim el tomàquet, la ceba i per últim uns bolets. En aquest cas són uns xampinyons, xampinyons completament blancs. Molt bé. Aquí, res, només una miqueta d'oli. Molt bé, una miqueta d'oli. Només en 2 gotes d'oli, que és el que necessitarà per poder fer una cocció idònia. Ho barregem així tot barrejat, que es mulli amb el greix i d'aquesta manera ja ho posem al microones. Uns 10 minutets aproximadament. Molt bé. Doncs vinga, ja tenim la verdura totalment cuita. Han passat els 10 minutets. Perfecte. I ens ha quedat totalment potxada. Molt bé. I ara ja el que passaríem seria a farcir aquests carbassons. Aquí en tenim un encara, perquè veieu una mica de quina manera els farciríem. I es tracta d'agafar una cullereta ben petita i d'aquesta manera anem traient tota la polpa. Tota la polpa, molt bé. Doncs vinga, aquí en tenim aquests dos per fer la presentació i el que fem és farcir. Només cal posar la quantitat justa, la quantitat necessària. Ne ficarem 2, que seria la ració. Molt bé, perfecte. Serà un plat perfecte. Recordeu que és un plat que serà únicament a base de verdura i a més és un plat fet amb molt poquet oli perquè la verdura l'hem sofregit, l'hem cuinat al microones amb molt poquet oli. Molt bé, per acabar el plat el que posarem serà un xampinyó que hem tingut laminat cru totalment i una mica de nou moscada. Aquest plat el podríem acabar al forn gratinant-lo i d'aquesta manera tindríem una altra opció. L'única coseta és que recordeu, si gratineu els carbassons sempre amb un formatge desnatat perquè si no això significaria més calories per a aquesta recepta.